Nosaltres, sap que és un tema que ens preocupa, que ja fa un any i mig que hi anem al darrere, doncs de la proposta d'utilitzar, mentre teníem aquests espais ociosos que ens venen donats per aquesta inversió que es va fer amb la Societat Porta Laietana en l'entorn d'Iveco Pegaso, doncs nosaltres vam fer la proposta de fer-hi un aparcament. Això saben que ha tingut diferents vicissituds i ara ens porta aquest pas que estem avui i que ens agradaria aclarir. Per això els hi fem aquestes preguntes. Passo a llegir-la. El passat mes de juny, Convergència i Unió feia una mateixa proposta per tercera vegada i davant l'evidència que la despesa ja es produïa per altres raons, el regidor de Via Pública va admetre fer els estudis pertinents per tal que el solar d'Iveco Pegaso, mentre no s'hi realitzi cap esdeveniment, pugui ser utilitzat com a estacionament de vehicles per facilitar l'accés a la platja i a les zones comercials del centre de la ciutat, probablement a canvi d'un preu reduït per fer front a les despeses de vigilància. A la sessió del Consell d'Administració de Gintra, celebrat el passat 1 de juliol, es va donar compte als estudis que pretenen justificar la manca de viabilitat econòmica de l'aparcament, no parlant en cap cas dels problemes inicials per a la seva realització. Això ho poso en quarantena en funció del que hagués pogut passar en aquella reunió del Consell. Malgrat tot, l'estudi realitza al final, i això és unes conclusions que estan escrites i per tant ens volem basar en aquestes conclusions per deixar estar la discussió que hi podria haver-hi, que diu, malgrat tot, l'estudi realitza una proposta d'actuació molt concreta i l'estudi acaba dient habilitat l'àrea d'estacionament com a pàrquing gratuït, acaba suggerint que l'única sortida és aquesta. Proposta que fins ara ens sembla que no s'ha portat a terme per motius evidents en tot l'estiu. I davant d'això, el grup municipal de Convergència i Unió presentem les següents preguntes. Quina és la raó per la qual no s'ha executat fins a aquest moment la proposta d'actuació amb la qual conclou l'estudi realitzat per Gintra? Si contempla el govern municipal executar en un termini curt la proposta d'actuació amb la que conclou aquest estudi de Gintra i presentat al Consell d'Administració el dia 1 de juliol, famós Consell. Tercera, si existeix alguna raó més que les exposades a l'estudi realitzat per Gintra per la qual el govern municipal no vulgui posar en funcionament un aparcament en superfície als terrenys d'Iveco. Quarta, en algun moment el govern municipal s'ha plantejat obrir com a aparcament l'espai condicionat pel Festival Cruïlla de Cultures o algun altre, encara que això suposi només una part del solar d'Iveco per sota de les 500 places que l'estudi fixa com a capacitat total per tal de fer una prova d'ocupació. Cinquena, per quina raó l'estudi presentat al Consell d'Administració de Gintra no contempla altres despeses que les del personal i maquinària? I sisena, en algun moment s'ha contemplat la possibilitat d'un vehicle llançadora al centre de la ciutat? S'ha mantingut per aquest motiu o qualsevol altre relacionat amb la posada en funcionament de l'aparcament alguna conversa amb els agents econòmics i socials de la ciutat? Quin ha estat el resultat? Moltes gràcies, senyor Melero. La majoria de preguntes van relacionades amb Gintra, però abans per fer un aclariment respecte a aquest tema. En un altre passatge també d'aquest ple s'ha parlat de la propietat d'aquests terrenys i la propietat en aquests moments té cedit aquest espai a l'IMAC per fer esdeveniments culturals a l'aire lliure. Aquí ho simplifico una mica parlant del Festival Cruïlla de Cultures, que també, bàsicament, però també es va fer un concert per Santes, i això va significar que encara a principis d'agost s'estava desmuntant, o a finals de juliol, a principis d'agost s'estaven desmuntant coses d'aquest concert, i és llavors que des de l'IMAC es comunica a Gintra que hi ha previsió durant aquest mes de setembre i potser l'octubre també de fer algun altre esdeveniment a aquest espai. Això s'ha de concretar en aquests moments i no els hi puc assegurar que sigui així per qüestions econòmiques, senzillament, però això és el que comunico a Gintra i en part entenc que respon la primera pregunta. Que el govern, en la segona pregunta, el govern té previst adequar el solar per l'aparcament públic finalitzada les activitats a què feia esment el regidor Panadès. La tercera pregunta que diu existeix alguna raó més? No, tenim interès en posar-lo en marxa tal com es va explicar no només al Consell d'Administració de Gintra sinó també en aquest propi ple que ho faríem amb la condicionant que vam dir ja en el seu moment i que acabem d'explicitar. La quarta pregunta, l'IMAC ocupa la totalitat del solar per acollir aquest esdeveniment i la proposta tècnica de l'aparcament amb l'aforament de 513 places s'ha fet tenint en consideració aquest extrem. Per aquest motiu és inviable compatibilitzar l'activitat d'aparcament amb les activitats que realitza l'IMAC.
Cinquena, perquè un cop deduït l'import de les despeses d'execució material de les obres, d'adequació del solar, les despeses previsibles són les de vigilància i maquinària, i en relació a l'autobús, l'Ensadera, sí, s'ha tingut en compte, tot i, no obstant, s'ha descartat tenint en compte la proximitat d'aquest emplaçament amb la Ronda Barceló o l'estació de tren que està força propera al nucli important d'autobusos. Obvio la de consultes al sector comercial de la ciutat de sí o no, perquè és que sí que el volem posar en funcionament. Per tant, no entraríem en negociar el sí o el no, si és que sí. Sembla que ja aquest tema n'hem parlat i celebro que bé, si s'hi pot fer algun altre esdeveniment i les circumstàncies econòmiques i de programació ho permeten, doncs nosaltres estarem contents de que això sigui, però els hi demanaríem celeritat, de la mateixa manera que voldríem demanar al govern una implicació per part de l'Institut Municipal de Promoció Econòmica, perquè em sembla que tot i que estigui aquest solar pròxim a alguna parada d'autobús i a l'estació, crec que seria bo, i així ho havien demostrat, perquè nosaltres havíem fet algun contacte amb els agents comercials, concretament amb la Unió de Botiguers, que es pogués pensar que ells mateixos proposessin la gestió d'un punt de recollida o poguessin estudiar alguna mena de facilitats i propaganda i promoció d'aquest tema. Per tant, jo el que els suggeriria que també en parlessin i ens oferim nosaltres a acompanyar-los en aquest tema i a parlar, a posar sobre la taula aquestes converses que un dia ja fa molts mesos vam tenir i que crec que podien redundar en un bon servei per als comerciants d'aquesta ciutat, de tota la ciutat.